La Policia Nacional ha traslladat Miquel Nadal des de la presó a l'Audiència Provincial poc abans de les 9 del matí i ha esperat que començés el judici en els calabossos de l'edifici. Miquel Nadal s'ha tornat a seure en el bany dels acusats, però avui ho ha fet de manera testimonial perquè finalment la Fiscalia Anticorrupció ha retirat els càrrecs contra ell i d'aquest cas ha quedat absolt. Fa un any i 3 mesos que l'exconseller de Turisme és a la presó i el seu aspecte físic és bo. Quan ha entrat a la sala, Nadal ja sabia que la Fiscalia retiraria la petició de 4 anys de presó que li demanaven. L'acord de conformitat entre el Ministeri Fiscal i els acusats s'havia publicat i això ha molestat el president del tribunal, que ha retret als fiscals que ho haguessin sabut pels mitjans de comunicació. L'acord, a més de l'arxiu de la causa per Nadal i Sandra Díaz, la dona de l'exinformàtic de l'Inestur, també ha suposat la rebaixa de pena pels altres 3 acusats. L'exgerent de l'Inestur, Antoni Oliver, el cap de l'àrea administrativa, Álvaro Llompart, i l'informàtic, Carlos Manuel Martínez. A tots 3 se'ls ha retirat l'acusació de malversació, se'ls ha imputat un delicte de frau i un de negociacions prohibides i se'ls ha substituït les penes de presó per una multa econòmica. A canvi, els acusats han admès els fets, que es desviaren uns 75.000 euros públics en contractes amb l'Inestur per feines inútils o falses que s'encarregaren a funcionaris de la conselleria sabent que un empleat públic no pot facturar serveis a l'administració. Quan ha acabat el judici, Miquel Nadal ha tornat a la presó.